No refaig introducció, només m'havia quedat a dir que, a part que hi ha el meu nom, perquè en sóc plenament responsable del que diré, només faltaria, i si dic alguna bestiesa serà responsabilitat meva, però he posat el nom de 4 col·laboradors, 3 de les quals són aquí a la sala, l'Airi, la Montse i la Teresa, i també hi ha l'Hugo, que són la gent que, amb què fa molts anys que portem aquest grup de recerca, i per tant el que fem en aquest grup de recerca és feina seva i feina meva, i per tant el que diré aquí és seu i és meu, en el mateix nivell. Us parlaré doncs de l'etnobotànica i ho he titulat Persones, plantes, cultura i benestar. És un títol molt llarg i encara hi ha un subtítol llarg també, però Persones, plantes, cultura i benestar, perquè això, l'etnobotànica és una disciplina que s'ocupa alhora de les persones i de les plantes, de la relació entre les persones i les plantes, i això és absolutament fonamental. I que fa cultura i treballa pel benestar de la humanitat, com de fet moltes altres ciències, pràcticament totes, però en aquest cas veurem que hi ha una relació força directa. Quan començo a explicar etnobotànica a estudiants a la universitat o a vegades quan faig xerrades divulgatives, sempre els poso aquesta imatge d'aquesta pizza i els pregunto què hi veuen aquí. I, evidentment, la resposta primera és una pizza, evidentment, però jo dic no vull que hi vegem una pizza i hem de veure un tresor de naturalesa i cultura. I aleshores hi ha el risc que pensin que estic totalment boig, evidentment, perquè una pizza és un tresor de naturalesa i cultura. Doncs aquesta pizza que ens vam menjar després de fotografiar-la a Nàpols, justament sent en un congrés d'etnobotànica, però no tenia res a veure perquè era un restaurant normal, ens la va donar un senyor i ens va dir, a part de les pizzas de la carta, avui els recomano molt aquesta pizza. Per què? Perquè és una pizza que només la sé fer jo. És una pizza que només jo sé on viu aquest Diplotaxis tenuifolia. No va dir Diplotaxis tenuifolia, esclar, però només jo sé on viu aquesta rúcula silvestre. Només aquí hem domesticat aquestes tomates que en diem les tomates del Vesuvi. És a dir, allò local, ell sabia a on i quan anar a trobar una planta silvestre i fer una pizza no amb una tomata qualsevol, sinó amb una tomata del Vesuvi, amb la seva pròpia tomata. I això era una cosa important per ell i donava molta importància. I això és l'etnobotànica, en essència. L'etnobotànica és això, és el valor afegit que les persones donen moltes coses de la natura i, per tant, el valor afegit que molts productes donen per ser alhora tresor de naturalesa i cultura. També n'és un exemple en l'àmbit ara no gastronòmic sinó medicinal, aquesta recepta que vaig recollir al barri on visc a Barcelona fa molts anys, d'un senyor que passava a la caixa i va comprar un litre de vi i un quilo de mel, i va dir, va ensenyar a la caixera molt content 5 pinyes de Pinus alepensis, de vi blanc, i li va dir, veus, ara amb això, quan arribi a casa, em faré un xarop per la tos, etc., i no he d'anar a la farmàcia d'aquí davant, on també hauria trobat xarops per la tos sintètics, però també n'hauria trobat a base de pinyes de pi o de pinyes de vet. Doncs bé, el va voler fer ell. És la gràcia de saber-ho fer, la gràcia de saber manegar, de saber gestionar els recursos. Això és molt important. L'etnobotànica, ja hem parlat de la cultura, una etnobotànica catalana d'origen i mexicana que ens ha ensenyat bastantes coses, la Montserrat Gispert, diu això, que l'etnobotànica és la ciència que afirma amb claredat que les plantes també són cultura. I allò que fem amb les plantes, el saber popular sobre les plantes, és cultura. I quan vam fer un monogràfic sobre etnobotànica que ens van demanar a la revista Mètode, nosaltres hi vam posar això de les persones i les plantes, però la pròpia revista ho va titular Botànica Estimada. És a dir, té una connotació no estimada perquè sigui millor, estimada perquè la gent s'estima les plantes que coneix i la gent fa servir les plantes que coneix i la gent és contenta de poder fer servir les plantes que coneix. L'etnobotànica té aquesta gràcia que us deia abans a la sala d'abans, la gràcia i a vegades el perill, de ser una disciplina de camps diversos, de ser una matèria pluridisciplinària. Per un cantó del camp de l'etnografia, que aquí il·lustro amb la foto d'un dels nostres informants, ara ja mort, el pare de la Montse, justament, que ens ensenyava com escollia un cereal a mà. Però ens ho ensenyava no pas perquè ell no tingués un tractor immens amb què ho fes, però ens ho ensenyava perquè deia, ho podem fer amb tractor perquè sabem com fer-ho a mà i hem de continuar recordant com fer-ho a mà. Doncs l'etnobotànica és etnografia vinculada amb les plantes i etnobotànica també és botànica, evidentment, i botànica tant ho són les plantes com el paisatge i expressament he posat un paisatge humanitzat, antropitzat,
perquè es vegi que no cal, l'etnobotànica no és, no és una cosa d'un paisatge idíl·lic, és una cosa d'un paisatge treballat per l'espècie humana. Aquest va ser, aquest senyor, un botànic nord-americà, Hans Bergel, el primer que va dir aquest nom d'etnobotànica a una disciplina. I no ho llegirem pas tot això, i aquí, si algú ho llegeix, o després ho llegiu en el discurs, on hi diu tribus s'ha de canviar avui dia per grup ètnic. Però ell va començar amb les tribus perquè la idea era que l'etnobotànica era dels pobles primitius i que la fèiem els pobles desenvolupats. Però avui dia aquesta idea ja ningú no la manté. Però el que és molt interessant és que, qüestions culturals, no sé què, però que és important per l'activitat productiva. No és una cosa de dir mirem el passat, que era bonic aquest passat quan érem més pobres, no, és una cosa que ens va bé per l'activitat productiva actual. L'etnobotànica és una part de la botànica econòmica o botànica aplicada, que no vol dir forçosament la botànica de guanyar diners pel fet de dir-li econòmica, sinó de gestió, d'aplicació, i evidentment és dins dels camps de l'etnociència, com moltes altres disciplines, és una part de l'etnobiologia, juntament amb l'etnomicologia, amb l'etnozoologia, amb l'etnoecologia, avui dia molt en voga i molt de moda, per tant és una, clarament una etnociència, i té molta relació amb l'etnofarmacologia, que hi ha una part botànica i una part que no ho és, i també té, com veurem, aspectes de ciència ciutadana. Poso això aquí per veure dues expressions en un llibre de text de botànica econòmica, les plantes al nostre món, però no vol dir en el nostre món, el planeta Terra, vol dir en el món que ens fem, diguéssim, les plantes que són a prop de cadascú de nosaltres. I aquesta revista de la Societat de Botànica Econòmica, publicada pel Jardí Botànic de Nova York, m'agrada molt el seu lema, que és dedicada als usos passats, a estudiar els usos passats, presents i futurs de les plantes, és a dir, mirar el futur, deduir usos futurs a partir dels usos actuals de les plantes. Grans pares fundadors de l'etnobotànica van ser, per un cantó, biòlegs com Richard Evans Schultes, que va ser un gran explorador d'Amèrica i de l'etnobotànica americana, o també antropòlegs culturals, el coneixereu segur, com Claude Lévi-Strauss, que ja en aquest seu llibre, El pensament salvatge, ja té molta part etnobotànica i ja juga amb el nom de pensament salvatge, pensament de pensar, pensament al nom d'una planta, salvatge de silvestre, salvatge dels grups primitius, que també ell deia que calia estudiar. També hi ha hagut molts agrònoms, i n'esmento dos de francesos que han influït bastant, diguem, el que podríem dir el nostre grup, la nostra escola, perquè els hem llegit i seguit bastant, Roland Porterre, i sobretot el seu deixeble, això no vol passar, sí, el seu deixeble Jacques Barraud, que va dir, per una banda, una cosa òbvia, que l'etnobotànica era una disciplina, la cruïlla de les ciències naturals i les ciències socials o humanes, i va fer una frase que va dir és inútil estudiar les plantes sense estudiar les persones. Ell era un enginyer agrònom, primer va començar interessant-se per les plantes cultivades, però després també va anar als usos de les plantes silvestres i va dir això, que s'ha d'estudiar les plantes conjuntament amb les persones que gestionen aquestes plantes. Què vol fer l'etnobotànica? Vol elaborar finalment un catàleg de noms i usos de les plantes, que és el que en diem una etnoflora, com la flora d'un territori, l'etnoflora d'un territori, del territori que sigui, i amb això tenim inventariat a la vegada un patrimoni biològic i etnològic important. De manera que si fem fins aquí ja hem fet molt perquè hem salvaguardat aquest patrimoni, a la vegada tangible i intangible, a la vegada material i immaterial. I això em sembla molt important. Però, a més, també suggereix noves plantes útils, nous productes útils per a la humanitat i, finalment, una millora de l'explotació dels recursos naturals del planeta. És a dir, que la biodiversitat, inclosa la cultivada, interacciona amb la diversitat de grups ètnics i dona tot un conjunt de sabers que podem anomenar etnobiodiversitat, de sabers populars sobre la biodiversitat, que, si ens quedem aquí, ja salvaguardem un tresor important, però que, a més, després, aplicant-hi totes les tecnologies alimentàries, farmacèutiques, de les indústries de pintures, del que sigui, etcètera, etcètera, biotecnologia inclosa, podem arribar a posar en el mercat productes útils a base de plantes. Vol dir que cada planta que utilitza popularment una persona d'un grup humà generarà un producte al mercat? No, de cap manera. Com? Tampoc de cap manera. Cada medicament, cada producte químic que se sintetitza en un laboratori genera un medicament immediatament, però finalment sí que hi acabarà havent productes útils derivats de plantes. Per exemple, del saber d'aquesta persona que es diu Pere sobre el castanyer bord, les castanyes bordes, com s'utilitzen i per a què s'utilitzen, a partir del saber d'ell i de molts altres com ell,
el castanyer d'Índies, Aesculus ipocastanum, és un medicament avui dia en el mercat important per la circulació perifèrica de la sang, contra varices, contra coses d'aquest tipus, però això ha sigut a partir de l'etnobotànica, a partir del saber etnobotànic sense cap mena de dubte. L'etnobotànica és partir de les persones i tornar a arribar a les persones, és a dir, partir del que saben les persones i acabar-ho tornant a la societat, en forma de llibres, en forma de tallers, ja en parlarem, passant per una metodologia, passant per una cosa important que és la identificació de les plantes, passant per les bases de dades, que és també un punt molt important, analitzar aquests resultats, publicar-los en treballs científics i publicar-los en treballs igualment científics, però més de caire divulgatiu per revertir el coneixement a la societat. Quan analitzem aquests resultats de l'etnobotànica, ho fem des de fa ja un cert temps, no només buscant dades etnobiològiques i posant-les juntes una darrere l'altra, que això ja fa molt, sinó que ho procurem fer, l'etnobotànica, la procurem posar en un marc filogenètic, en un marc genètic, en un marc genòmic, en un marc d'altres disciplines òmiques, en un marc de fitoquímica. No vol dir que ho fem tot nosaltres, però vol dir que hi ha d'haver una col·laboració encara més multidisciplinària per arribar a poder treure'n un profit real. La metodologia bàsica de treball en etnobotànica és el que en diem l'entrevista etnobotànica, que hem hagut de formar-nos, perquè els que hi treballem tots en el nostre grup, i gairebé tots els etnobotànics se conec, no pas tots, n'hi ha algun que no, però molts provenen del camp de les ciències de la vida, de la botànica, de l'agronomia, de la farmàcia, però dins de l'àmbit botànic, etc. I ens hem hagut de formar, hem hagut de llegir llibres d'etnografia i aprendre què és una entrevista semiestructurada, què és una llista lliure, què és un... En fi, tots els mètodes de treball dels etnòlegs, què és l'observació participativa, etc. I a partir d'aquí ens relacionem amb les persones i procurem que ens vagin explicant, sense preguntes gaire directes que les condicionin, com feien servir les plantes. Per tant, hi ha un treball de camp molt important, de camp que pot ser el camp directament, com en aquest cas, o que pot ser en un bar com a primer contacte, en un centre cívic, a la casa d'una persona que està triant unes mongetes, etc. etc. És a dir, és conviure amb la gent tant que es pugui, preguntar-los per què fan servir les plantes, com les fan servir, no només per què, sinó com les fan servir, i treure'n les conclusions que sigui. Anar a visitar amb ells agroecosistemes, això lliga amb l'etnoecologia, horts familiars, camps del que sigui, i fins i tot no pas només familiars, grans hortes, grans cultius, però també allà hi ha una informació etnobotànica amagada. Estudiar els mercats, perquè els mercats també és allà on arriben els productes i no pas tots cultivats, hi troben molts productes silvestres que es van introduint i venent en els mercats. I no s'hi troben pas només plantes per menjar, s'hi troben plantes també com a espècies condimentàries, digestives, etc., que ja entren en un àmbit medicinal o d'aliments funcionals. Després, evidentment, és molt important transcriure les entrevistes, entrar-les en una base de dades i aquesta base de dades ens permet tractar els resultats. Molt important també al costat en saber de què estem parlant. És a dir, no perquè ens diguin farigola d'una planta, farigola potser és relativament inequívoc, romaní encara ho és més, però si ens diuen timó, depenent d'on siguem, serà una espècie, en serà una altra, etc. Hem de veure la planta que els informants ens diuen, n'hem de fer plecs d'herbari i quan no és possible fer plecs d'herbari estàndard, hi ha alguns dels herbaris dels dos que nosaltres solem treballar, els dos de Barcelona Ciutat, el de l'Institut Botànic i el de la Universitat de Barcelona, en el de la Universitat hem establert una col·lecció especial amb uns calaixos per posar-hi mostres que no siguin ben bé plecs, trossos de planta, un tros d'una arrel, capítols de camamilla dessecats, etc., que no poden ser ben bé un plec, però també els tenim com a testimoni d'herbari, és absolutament necessari. Quin és el tipus d'estudi més corrent i evident d'una recerca etnobotànica? L'estudi etnoflorístic, que gairebé tots sou familiaritzats amb què és una flora, doncs és un estudi etnoflorístic, és el mateix, és la llista de les plantes d'un lloc amb els seus usos en aquell lloc concret. I de treballs etnoflorístics doncs n'hi pot haver sobre medicina veterinària, sobre usos que no són ni alimentaris ni medicinals, sobre usos
medicinals, en aquest cas per un tipus concret de malaltia o per usos alimentaris. Es pot fer tot tipus d'aproximacions etnoflorístiques a un territori. M'estendré una mica en l'últim treball nostre que ha sortit la setmana passada sobre un lloc interessant des de molts punts de vista, que és una part de la comarca del Gironès, el Gironès Occidental, perquè és interessant perquè és ben a prop de la ciutat de Girona, d'una ciutat gran, per tant, és un lloc, com diem aquí, semirural, no en podem pas dir rural del tot, però és un lloc semirural i és interessant veure una mica què hi passa. I això no us ho detallaré moltíssim, però sí que us en diré unes quantes coses. Evidentment, què anem dient? Doncs que hem trobat tantes plantes i d'aquestes tantes angiospermes, tantes gimnospermes, que fons tot n'hi ha unes quantes que són per aliments, unes quantes per medicina, etc. etc. És a dir, establim un catàleg. I com ho fem? Ho fem a partir de les entrevistes i tant de plantes medicinals com aquesta flor de Sant Joan, com de plantes alimentàries, com totes aquestes per preparar una ratafia, com de plantes artesanals o per qualsevol altra cosa, com ara per fabricar unes escombres de bruc. Veiem, que és un exemple però que es pot passar a molts altres exemples, que els usos medicinals més estesos gairebé sempre són els usos contra malalties no pas molt grosses, com ara, per exemple, del sistema digestiu o del sistema respiratori per quan s'està refredat, etc etc. Però hi ha un bon percentatge, per exemple, de medicaments per qüestions de plantes medicinals per qüestions cardiovasculars i, per tant, hi ha coses un xic més grosses, tot i que l'etnobotànica sempre es diu, l'etnofarmacologia sempre diu que és més aviat per intentar guarir o atacar malalties cròniques, no gaire greus, etc. Però també trobem informació sobre altres malalties més importants. També es diu de l'etnobotànica que, en general, els preparats que se'n fan són preparats molt senzills, és a dir, fer una infusió, tots hi pensem, una tisana, una infusió, una decocció, etc. Sí, poder majoritàriament són així, però aquí tenim un exemple d'un procés relativament complex i refinat, que és el que jo vaig fer identificar a col·legues que entenen d'això, és una destil·lació seca, però evidentment la persona que ho fa no ens diu faig una destil·lació seca de flors de sabuc, sinó que ens diu col·loco les flors de sabuc aquí sobre un drap amb una cassola i poso a sobre una cassola de terrissa amb brases, no amb foc encès, però amb brases, i a partir d'allà va destil·lant-se l'esperit de sabuc, que en diuen l'esperit o esperit de sabuc o de sabuquer, que és, no és pas més que un oli essencial fet per una destil·lació seca. És a dir, no és una vulgar infusió, és una cosa que dura temps, que és un procés complex, diguéssim, i com això ho hem vist fer també amb fulles d'absenta i en altres casos per obtenir-ne olis essencials. Olis essencials, que aquí el tenim, amb una flor seca ja cremada i una flor per treballar, i aquest esperit de sabuquer es guarda i es dilueix amb aigua i serveix com a digestiu, sobretot a l'estiu, per aigua per tot beure i com a digestiu, serveix també per qüestions bronquials, etc etc. La gent hi té una afecció important i no ho utilitza així a la lleugera, ràpid, no, sinó que fa un procés complex, diguéssim, que vol dir aquesta estimació important que hi porta. Hem de fer sempre etnobotànica quantitativa, tot s'ha de quantificar, evidentment, tot i que jo sóc molt dolent pels números, sóc un xic més bo si cas per les lletres, però pels números sóc molt dolent, però s'ha de fer etnobotànica quantitativa, evidentment. I fent l'etnobotànica quantitativa ens hem trobat amb la bona, almenys per nosaltres, feliç notícia d'això que us poso aquí, també està escrit en el discurs, que encara que nosaltres de Catalunya, els països catalans, som una societat industrialitzada, evidentment, encara que tenim mercats a l'abast, supermercats a l'abast, farmàcies a l'abast, però el coneixement sobre la biodiversitat vegetal i l'ús que se'n fa de la biodiversitat vegetal té un elevat factor de consens d'informants, que no us explicaré què és molt senzill, però no l'explicaré, però vol dir una mostra de la fiabilitat de les dades, és a dir, que no cada un tira per un cantó, sinó que hi ha molt de consens en els principals usos. I això hem trobat més consens, un factor de consens d'informant més elevat als treballs que hem fet aquí als països catalans, que no en treballs que s'han fet en llocs com ara Mèxic, per exemple, on realment les plantes encara s'usen molt més que no pas aquí cada dia. Però què vol dir això? Vol dir doncs, que venim d'una tradició molt arrelada i que continua sent conegut, fins i tot encara que algunes coses no es facin servir, que això és l'altre cantó, que hi ha un cert percentatge de coses que ja no es fan servir, però igualment és interessant. I dins d'aquesta línia, nosaltres mateixos hem definit un índex que tampoc no explicaré,
però hem fet, crec, el primer intent d'estudiar no les plantes medicinals, en aquest cas elles soles, les que s'utilitzen, la camamilla com a digestiva, etc., sinó les que s'usen en barreges, que és més complex perquè en les barreges poden ser doncs, per efectes de sinergia o per efectes de complement entre, entre una planta i l'altra. És més complex des de molts punts de vista i hem establert un protocol que inclou quantificacions per estudiar les barreges. Hem procurat fer una mica d'aportació, diguem, teòrica en aquest camp. De la mateixa manera, quantifiquem quines famílies són més importants i sempre ens trobem en les famílies més importants de la flora, de manera que el primer efecte que es fa és de dir la gent va acollir les plantes que té més fàcilment a l'abast, i això alguns estudiosos ja ho havien dit, que això en bona part és així. Però no ho veiem clar del tot i ara la idea que tenim, i estem treballant en un article que anirà sobre això, és investigar la capacitat predictiva que la filogènia molecular pot tenir en l'àmbit de la fitoquímica, en l'àmbit de la bioprospecció, en l'àmbit de trobar substàncies útils, etc., veure com la filogènia lliga amb les famílies botàniques més utilitzades i potser no són les mateixes les que s'utilitzen per planta medicinal, per planta alimentària, per plantes amb alguns altres usos, etc. I volem veure això aplicant-hi ja, és a dir, passant més enllà de l'etnoflora i anant ja en alguna investigació que concorda ciències socials i ciències naturals, però a més, dins de les ciències naturals, no només les naturalistes, que són importants, sinó la biologia molecular i d'altres disciplines. De la mateixa manera, en un article que en una nota que varen fer la Teresa Garnatge, en Josep Peñuelas i jo mateix, parlant d'aquesta integració a partir de molts estudis fets d'etnobotànica en molts llocs del món, de l'integració entre l'etnobotànica, la filogènia molecular, les disciplines òmiques, etc., i vam descriure aquest concepte de convergència etnobotànica per similitud amb la convergència evolutiva, que és una cosa molt intuïtiva però que es pot veure clarament, que és que la gent en llocs diferents, molt diferents del món, fan servir les mateixes plantes o plantes molt semblants, plantes vicarians a vegades, etc., per fer les mateixes coses. I això és interessant i és interessant trobar-li un concepte. Per exemple, aquesta nostra pizza famosa, aquest tresor de natura i cultura que us he ensenyat, el condimentem amb orenga, com totes les pizzas occidentals, del Mediterrani occidental. Però aquesta pizza del Mediterrani Oriental que fan al Líban, jo al Líban l'havia vist diverses vegades, que fan a Síria i que en diuen manoukish, manoucher, la condimenten amb què? Amb una planta que en diuen za'atar en àrab, que en diuen tan, és a dir, farigola en francès, però que no és farigola, sinó que és una altra orenga. Això és origanum vulgare, això és origanum siriacum, és a dir, han anat a coincidir el condiment de les dues pizzas dels dos cantons de la Mediterrània amb plantes del mateix gènere. Per què? Perquè és lògic, perquè tenen un arsenal fitoquímic similar, etc., etc., però això el poble no ho sap, però d'alguna manera ho intueix. Això és l'interessant, aquest concepte de la convergència etnobotànica. A partir de les dades de l'etnobotànica han sortit moltíssimes medicines i molts productes alimentaris. Ara en veurem una mica d'això. Ja als anys 90, l'any 94, si no m'equivoco, el laboratori SIVA, que avui dia ja no existeix o està absorbit, va fer un llibre sobre etnobotànica i la recerca de nous medicaments, on deia 50 drogues, 50 medicaments clàssics, canònics, l'aspirina, la curarina, la vincristina i vinblastina, la cafeïna, la papaïna, etc., molts que ens són molt coneguts, que deriven, no només que deriven de plantes, sinó que deriven de saber etnobotànic, que és molt més, encara des del nostre punt de vista, interessant. I això és tan així que la importància de l'etnobotànica i de l'etnofarmacologia en el disseny de nous fàrmacs és important perquè la Unió Europea té una directiva en què diu que el registre de medicaments a base de plantes es pot fer seguint fent evidències clíniques, assajos clínics, químics, però també es pot fer per la via d'haver documentat almenys 30 anys, 15 dels quals a la Unió Europea, l'ús tradicional d'una planta determinada. Per tant, això vol dir que fins i tot té una validesa legal, el saber etnobotànic serveix per facilitar la posada en el mercat d'alguns medicaments. Molta gent ho ha anat dient,
aquest gran botànic Vernon Haywood, ja que no és un etnobotànic de cap manera, és un botànic florista i taxònom, però s'ha donat de la importància de l'etnofarmacologia en les qüestions de producció d'aliments, de medicaments, etc. Hi ha molt escrit sobre descobriments de fàrmacs a base de l'etnobotànica, sobre un nou Eldorado que és bioprospectar l'Amazònia des del punt de vista de trobar-hi nous recursos. I aquest autor calcula d'una manera una mica curiosa, perquè em sembla una forquilla massa immensa, que es descobriran entre 550 i 23.500 medicaments a bases de plantes. Em sembla curiós que sigui tanta forquilla i que precisi 550 i no 500, però bé, en qualsevol cas, és una previsió. Què vull dir amb això? Que l'etnobotànica continua jugant un paper en això. Seran 500, seran 23.500, no en tinc ni idea, potser en Josep Maria Sunyer, que és aquí i que en sap molt més de medicaments, algun dia ens ho podrà dir, però en qualsevol cas n'hi ha per descobrir i l'etnobotànica hi contribueix. En un dels nostres treballs de fa ja bastants anys, etnobotànic, vam rebre de seguida vol dir al cap d'un temps d'haver sortit del treball, una petició d'aquest laboratori dels Estats Units que treballaven en malalties produïdes per micobacteris, en lepra i tuberculosi i potser en altres semblants, ens van demanar material d'aquestes plantes perquè en volien fer assajos. Ens van estar informant durant un temps que havien fet, etc. Després no ho hem seguit del tot, però què vol dir? Que l'etnobotànica suscita un interès perquè hi ha laboratoris que treballen en el disseny de fàrmac que demanen algunes d'aquestes plantes. Un altre exemple que vull explicar, perquè m'agrada molt, perquè el gènere Artemisia, i vaig fer la meva tesi doctoral, no sobre etnobotànica, sinó sobre citogenètica i coses així del gènere Artemisia, i aquest cas d'aquest medicament posat en el mercat em sembla molt interessant des del punt de vista de l'etnobotànica i en general. Artemisia annua és una planta d'origen xinès que fa molt de temps, Ramon Masalles també present aquí, ho va assenyalar, amb el doctor Bolós, una població que va arribar aquí a Barcelona, a la falda del Tibidabo, allà on hi ha el Museu de la Ciència, més o menys. És una planta que ha anat repartint-se pel món, no pas invasora, però que s'ha anat repartint pel món. A partir de l'estudi d'aquesta planta, i de l'estudi d'aquesta planta des del punt de vista etnobotànic, amb la medicina tradicional xinesa, consultant per persones que coneixen les plantes medicinals, receptes de la medicina tradicional, aquesta senyora, aquesta química farmacèutica, que es diu Tu Youyou, va desenvolupar una molècula que es diu artemisinina, que ha sigut molt important en el tractament, ha sigut i és, l'artemisinina i els seus derivats, molt important en el tractament de la malària o del paludisme, que aquí no ens afecta gaire, però que no deixa de ser la tercera, quarta, cinquena causa de mortalitat al món. Per tant, és molt important. I aquesta senyora va trobar aquesta artemisinina a partir de l'etnobotànica. I com que és una cosa important, va tenir ex aequo amb altres dues persones que estudiaven malalties parasitàries, va tenir el Premi Nobel de Fisiologia o Medicina l'any 2015. És a dir, que no és qualsevol cosa. L'etnobotànica té un tros o un tros de la culpa d'un Premi Nobel. I durant molt de temps no la van arribar a poder extreure, l'artemisinina, o a poder explicar en detall com funcionava, perquè intentaven bullir la planta, com sempre, una infusió, fem el que faríem, una infusió, va, i prenem-la. Això no funcionava. Fins que van llegir un llibre de 1.600 anys antic de la medicina tradicional xinesa i després van anar comparant amb coses que sí, que ja tenien més recents de medicina tradicional xinesa, que deien, no, és que no s'ha de bullir, s'ha de macerar, ha de ser un macerat. I aleshores, a partir d'aquest macerat, que sí que era actiu, van poder finalment extreure i aïllar l'artemisinina, que avui dia s'ha sintetitzat, que avui dia té derivats semisintètics, que avui dia és tot un món, diguéssim, però un món que prové de l'etnobotànica, un món en el qual de seguida es va veure que era molt important fer el seu mapa genètic, de seguida, per tant, un aconseguiment de l'etnobotànica, però que s'ha d'actuar cap a la farmacologia, que actua cap a la farmacologia, però que de seguida s'ha d'estudiar la seva genètica molt detallada perquè, doncs, per poder-ne cultivar més, per poder-ne obtenir més productivitat, etc, etc. Basats en això i en aquesta idea que tenim de que l'etnobotànica no que sigui el centre, però que sigui el primer pas d'una cadena molt més complexa i sabent que molt de temps enrere hem anat treballant des de molt de temps enrere en els estudis citogenètics, genètics, de quantitat d'ADN, etc., sobre aquest gènere Artemisia,
ens vàrem associar amb uns col·legues de Noruega i de Grècia, que havien el Haris Sarsis Lagoudakis i la Nina Ronstedt, que havien treballat molt aquesta qüestió de la filogènia i la predictivitat de bioprospecció, de fitoquímica i tot això, i vam aportar el nostre coneixement dins de les artemísies i vam poder fer un treball en el qual, entre altres coses, vam trobar per primera vegada artemisinina en 8 espècies més que no eren artemisia annua, ni havia ja de descoberta en totes aquestes que estan en vermell, ja es havia dit que hi havia artemisinina, en les que estan en verd ho hem aportat de nou, i és interessant de veure que la major part de les que s'han trobat de nou, i moltes també de les que ja es havia trobat, a part de la mateixa artemisia annua, són en el que aquesta gent que treballa en filogènia com a predictor de tot això que he dit, anomenen hot nodes, és a dir, nodes calents, és a dir, nodes de la filogènia que fan preveure, per dades diverses, per dades que a la vegada són etnobotàniques, de composició química que es coneix, i de la pròpia filogènia molecular, que fan preveure doncs, que són els llocs on hi pot haver més versemblantment presència d'artemisinina. En alguns casos no ha estat així, com ara en aquests d'aquí, però en la majoria sí que ha estat a prop d'aquests clades que comportaven nodes calents. Per tant, hem mostrat l'interès d'un treball col·laboratiu que porti a l'etnobotànica, a la química, a la filogènia molecular, a la biologia molecular. Per tant, ens sembla que és una aproximació interessant. Amb aquesta mateixa idea ens estem plantejant, ja que Cannabis sativa és una planta que cada vegada més es va fent servir com a medicament, que Alemanya i alguns altres estats de la Unió Europea ja l'han introduïda com a medicament i per molts casos coadjuvants amb tractaments de càncer, etc, antiàlgic, etc. Tot això també ve de l'etnobotànica, efectivament. Doncs hem començat el nostre grup de recerca juntament amb col·legues nostres de la Universitat de París, juntament amb col·legues d'una empresa, etc. Hem començat un projecte que ja d'entrada és el primer que fem, que l'hem fet així transdisciplinari. Transdisciplinari vol dir que parlarem del que fins ara nosaltres parlàvem bàsicament en els nostres projectes, d'origen i evolució del genoma per veure l'origen de les plantes, filogènia de les plantes, tot això sí. Per altre cantó, treballàvem en etnobotànica separadament, ara mirarem d'integrar-ho, i també, evidentment, farem estudis fitoquímics, farmacològics, no tots nosaltres, evidentment, però els farem posant tot això junt. I pensem que a partir d'això serà relativament més fàcil, d'una banda, establir l'origen del cànnam, que això ens interessa com a botànics, etc., però d'altra banda també veure quines són les races que poden donar més rendiment per un ús o per un altre, per el medicinal o per altres usos, però integrant totes aquestes disciplines. En l'àmbit alimentari també passen aquestes coses, també passa que el fet etnobotànic permet recuperar o trobar productes nous en el mercat com aquella artemisinina. El fejol, que és una planta que per mi, que sóc de l'Alt Empordà, és relativament familiar des que era petit, perquè sobretot a la Garrotxa se n'hi havia fet molt i se'n sentia parlar moltíssim. Es deia fos tan segur com el fejol a Olot, quan una cosa era molt segura. Però el fejol va deixar de ser segur a Olot perquè es va associar amb pobresa, en postguerra, en no sé què, i la gent ja no, en pa negre, i no en van voler tornar a menjar. Però, afortunadament, hi va haver qui va continuar-ho fent a casa o, com a mínim, qui en tenia el saber. I aleshores s'ha pogut anar tornant a recuperar aquest saber. En diversos treballs que hem fet ens n'han anat parlant d'aquest tema. I a partir d'aquí, no hem posat pas un fàrmac en el mercat, però a partir d'aquesta idea, xefs de cuina relativament importants, com en Pere Pla de Negomà, que quan era a les Cols d'Olot era quan treballava amb el fejol, ara s'ha passat a Roses i treballa amb elements marins, però en qualsevol cas, quan era a Olot treballava amb el fejol i va ser dels pioners a posar de nou el fejol en la cuina d'avantguarda, no només en la cuina dels pobres, sinó en la cuina d'avantguarda, i feia aquest brou amb uns fideus de fejol i no sé què, coses amb noms, no arriba a l'esferificació del Ferran Adrià, però gairebé va cap a l'esferificació. Però tot això, que ara ho dic una mica així per riure, però com ho ha pogut fer? Ho ha pogut fer perquè l'etnobotànica ha permès guardar aquest substrat i aquest coneixement. Igualment, amb aquests tubercles, no sé si coneixeu, les nyàmeres,
en francès topinambur, perquè molta gent en diu topinambes també, etc. Doncs les nyàmeres són unes plantes de molt mal record. De mal record aquí, el meu avi que va estar al camp d'Argelers després de la guerra, no ho podia pas, evidentment, com tantes altres persones, només els devien alimentar a base d'això i, evidentment, hi va agafar mania. Però els francesos, que després en la Guerra Mundial en van haver de menjar per força, evidentment, també, i només això probablement, també li van agafar mania. Però, en qualsevol cas, ha quedat el saber, i en diversos treballs ho hem recollit, ha quedat el saber, i això que ha permès, no dels nostres treballs, però de molts altres treballs que hi ha hagut, ha permès que també xefs importants, com aquesta xef que a mi m'encanta, francesa Helena de Rosa, i m'encanta perquè és una xef de base etnobotànica. Fixeu-vos en aquest llibre que va publicar les receptes de les meves àvies, i les àvies no vol dir només les àvies físiques, que també, sinó la gent de la generació de les seves àvies, i és a partir del que de la cuina de les seves àvies, dels materials de la cuina de les seves àvies, que aquesta noia també ha arribat a tenir dues estrelles Michelin i és una cuinera reputada. I ha posat una crema vellutada de nyàmeres, una escuma de nyàmeres i ha fet un menjar que avui dia a França, per altra banda, ja ha recuperat la vitalitat i es ven a tots els mercats, aquí entre nosaltres encara no, però la gent ens en parla en els treballs etnobotànics. Doncs el mateix, una planta que es va desprestigiar i que va passar a ser una cosa interessant. I a més, tant el fajol com les nyàmeres tenen l'interès afegit que són aliments que tenen alguna cosa d'aliment funcional o que, per exemple, el fajol és un pseudocereal, no és de la família de les gramínies, per tant, no té segó, no té la gent que és al·lèrgica al gluten o intolerant al gluten, pot menjar perfectament pa i farinetes de fajol. La gent, aquesta planta, la nyàmera, és de la família de les asteràcies, de la família de les escarxofes, els seus carbohidrats s'acumulen no en forma de midó, sinó en forma de polímers de fructosa, que és la inulina, i per tant, gent amb problemes de diabetis o semblants poden consumir aquests productes. És a dir, que a la vegada és una cosa saludable i interessant. A partir de treballs etnobotànics, molts treballs etnobotànics en què nosaltres i col·legues italians, que també són molt forts en etnobotànica, col·legues d'altres llocs ibèrics, etc., han fet. A partir de treballs en els quals també hem tingut el goig amb una col·lega francesa de participar sobre l'evolució del genoma i dels cromosomes i del nombre cromosòmic en el gènere Reicardi, és a dir, estudis genètics, etc. A partir de dades com aquestes, uns col·legues italians que citen alguns d'aquests treballs han pogut proposar la cusconilla, Riccardia picrois, la cusconilla que tothom en deu haver sentit parlar i molts poder de petits n'heu menjat, doncs les cusconilles que avui dia hi ha poca gent les menja, es poden proposar com un element per assegurar, valgui la redundància, la seguretat alimentària, per assegurar que tots podem menjar, perquè es poden fer molt fàcilment petits cultius de cusconilla que serien alimentosos i interessants. Semblantment, en molts treballs fets al Pirineu, hem recollit molts usos de la xicoira, d'aquest pixellits petit, del Taraxacum dissectum. Hem recollit molts usos de la xicoira, de la xicoia o xicoira, i aquests usos es reflecteixen que a vegades, fins i tot, a les cases sempre se'n menja, i et diuen que a més és depuratiu urinari, que va molt bé, però les cases en mengen com a amanida, i alguns restaurants ja ho donen, perquè els barcelonins que hi pugen, o hi pugem, ja em conto com a barceloní d'adopció, que hi puguem pujar un cap de setmana, doncs puguem menjar una cosa així exòtica. Doncs bé, a partir d'això, també podríem proposar un nou petit cultiu que contribuiria al benestar de la humanitat. Un altre interessant, que em sembla interessant, tipus d'utilització de l'etnobotànica és l'etnobotànica històrica, perquè ens mida això, la traçabilitat de les dades etnobotàniques, com l'etnobotànica és, diguéssim, d'avui dia, és de fa poc, el que sabem és de fa molt de temps, i això ho hem estudiat amb l'herbari històric un dels esbaris històrics catalans, del doctor Francesc Xavier de Bolòs, avi del doctor Oriol de Bolòs, exmembre de l'Institut que coneixem, bé, besavi, perdó, no avi, sinó besavi del doctor Oriol de Bolòs, i aleshores hem estudiat el seu herbari i hem comparat el seu herbari de plantes medicinals alimentàries i d'altra mena d'usos, les coincidències que hi havia amb altres obres que van des del segle XI amb aquest tractat de medicina àrab traduït al català i reeditat l'any 43
pel general Lluís Faraudo de Saint-Germain, per cert, també membre de l'Institut, i un treball ben interessant, que evidentment hi ha relativament poques coincidències amb totes aquestes plantes de l'herbari bolós, però ja ens en anem molt lluny. I, en canvi, amb dades molt més properes en l'època en què Bolós vivia, hi ha moltes més coincidències de 343 tàxons, 176 surten en aquesta obra de Teixidor, per exemple, i 140 en la base de dades que tenim de l'etnobotànica catalana actual. Per tant, hi ha una traçabilitat, hi ha moltes plantes sobre les quals hi ha una tradició molt important, de llarga data, no pas d'abans d'ahir. Anem, per anar començant a acabar, a l'etnobotànica als Països Catalans, la segona part d'aquesta xerrada, d'aquesta conferència, d'aquest discurs. El seu predecessor il·lustre és el doctor Pius Foniquer, com de tantes coses també membre de l'Institut, com de tantes coses de la botànica catalana, que en aquest llibre tan famós d'ell, que va haver de fer per guanyar la vida quan el van expulsar de la Universitat i de l'Institut Botànic després de la guerra i el van condemnar per rebel·lió a la presó i va haver de complir presó, doncs després es va posar a escriure llibres i en aquest hi ha moltes dades etnobotàniques. Però no li ve d'aquí, d'aquesta època, això, a Foniquer. L'any 16, en un treball, ja ho deia, que era molt important, recollir dades sobre noms i usos de plantes. I l'any 36, ja amb la guerra declarada, quan va crear el Seminari de Botànica de la Universitat, que va ser una fita molt important, va durar molt poc, però va ser una fita molt important, ja deia que també havia de tenir a compte aspectes de la cultura popular. La nostra base de dades avui dia recull totes aquestes dades que l'1 d'abril tenia, totes aquestes dades que us dic. Hem d'haver parlat en treballs del nostre grup o d'altres grups, però que hi hem anat entrant, amb gairebé 2.700 informants. Ens han donat informació sobre més de 1.500 tàxons i molts reports d'usos d'aquests tàxons. No us canso amb això, en el discurs podreu trobar aquesta taula amb moltes dades de territoris de Catalunya, del País Valencià, de les Illes Balears i d'Andorra, que han estat prospectats des del punt de vista etnobotànic, la qual cosa també ens permet veure què queda per fer, i això també és important perquè ens permet veure què queda per fer. Algunes de les dades les hem compartit amb altres col·legues de l'Estat espanyol, que en aquest Inventario Español de los Conocimientos Tradicionales sobre la Biodiversidad Silvestre i Cultivada, de la qual ja han sortit 5 volums, i és un treball bastant interessant, i nosaltres hi hem contribuït amb les nostres dades sobre les terres catalanes. També col·laborem amb la base de dades del Banc de Dades de Biodiversitat de Catalunya, que hi ha una petita pestanya etnobotànica també. Torno a recordar, perquè ja n'he parlat al principi, però que és molt important tenir bons informants i és molt important el treball de camp, i aquesta és una de les nostres informants joia que ens estimem més i que jo m'estimo més particularment, la Georgeta Peirot del Portús, i que és una persona que ella sola ens va parlar de 124 espècies de plantes i li va dir 145 noms, és a dir, és un pou de ciència absolutament tremend, i curiosament puc esmentar que és l'àvia del secretari de la delegació de l'IEC a Perpinyà, i és a dir, que tothom es coneix en llocs petits, i és així. Doncs bé, aquesta senyora ens va dir, aquí la tenim amb la Montse aquí present a la sala quan feia la seva tesi, com la entrevistava i li parlava de les cireres, que les utilitzava per totes maneres, n'utilitzava les pròpies cireres per fer moltes coses, les cues com a diurètiques i els pinyols per encendre el foc, per encendre la llar de foc cada hivern. És a dir, és la utilització holística de la biodiversitat, això és molt interessant. O quan es feia aquesta amanida de coscolls, de Molopospermum peloponnesia, com una planta molt apreciada en llocs del Pirineu i del Pirineu català del nord una mica particularment, perquè a més també li servia un altre exemple que dono de senyal d'identitat, perquè ella, quan parlava amb altres francesos no catalans, els deia «Sa c'est la salada de catalans», és a dir, això és l'amanida, l'enciam dels catalans. És a dir, per ella, i volien dir que un senyor de París no tenia aquest enciam, que un senyor d'allà on fos, de Còrsega, tampoc tenia aquest enciam. És a dir, per ella era un senyal d'identitat català, evidentment dins de la Gran República Francesa, però un senyal d'identitat català, l'amanida dels catalans, l'enciam dels catalans. L'etnobotànica també té un cantó important de catalanística, és a dir, d'estudi, de contribució a l'estudi de la llengua catalana, perquè una de les coses molt importants que diuen els informants són els noms, els fitònims, els noms de les plantes. I aquí, seguint
la petja del mestre i botànic Francesc Masclans, extraordinària petja que va obrir, hem pogut anar completant la seva obra. Ja l'Atles Lingüístic del Domini Català, portat per un altre dels nostres mestres i que ens ajuda molt en treballs d'etnobotànica i que avui no pot ser aquí, ja m'ha dit, perquè ja és gran i per problemes familiars, en Joan Beny, un dels mestres que jo estimo més, doncs en Joan Beny ens ajuda molt en les qüestions de fitonímia per distingir un nom d'una varietat i què ha de ser, etc. I en l'Atles Lingüístic del Domini Català, ell és molt especialista en noms de peixos, però també en l'Atles Lingüístic recull 560 gairebé entrades que tenen a veure amb el món vegetal, aquí n'hi ha unes quantes. I a partir de tota aquesta feina i de l'ús de dades etnobotàniques, què hem pogut fer? Doncs amb 60 anys que van del 1954 al 2014, hem gairebé sextuplicat el nombre de noms catalans de plantes que s'han pogut recollir. Van partir d'una cosa que té un mèrit extraordinari, que és del primer treball subvencionat per l'Institut a partir d'un premi, Masclans l'any 54, 6.000, avui dia hem passat a recollir-ne 35.000 amb un treball en què hi hem col·laborat amb molta gent i en Josep Vigo, un altre mestre estimat que ens ajuda molt, aquí present també, doncs ens hi ha també ajudat molt, però ho hem pogut fer també gràcies als informants, evidentment, perquè tot això prové de gent que fa servir aquests noms. En treballs en diversos llocs, només ens fixem en això, xifres de noms de plantes, veieu que són elevades en qualsevol treball etnobotànic. Vam publicar en una miscel·lània dedicada a Joan Beny un treball que parlava sobre l'etnobotànica i la fitonímia, que ara volem revisar per veure la classificació de les plantes i dels noms de plantes segons coses, segons per què serveixen, segons l'olor que fan, segons l'aparença que tenen. Pensem que això encara és bastant més per explotar. En una comarca que és l'Alt Empordà, que no la cito pas només perquè sigui la meva, sinó que també és de la de la Montse Parada, que va fer la tesi sobre l'etnobotànica de l'Alt Empordà i que no fa massa, a les jornades de la secció filològica de l'any passat a Castelló d'Empúries van poder presentar aquestes dades que venen d'una tesi de ja fa bastants anys, de l'any 2008, però ho van presentar l'any passat. Vegem que hi ha també alguns índexs, que ara no m'hi pararé, veiem que hi ha molts fenòmens de sinonímia, plantes que tenen molts noms que volen dir la mateixa planta. Aquest és interessant perquè en una mateixa comarca prou petita com l'Empordà, a l'Alissum Marítim li diuen de 5 maneres i cap d'ella no és Caps Blancs, que és el més típic que viu aquí a Barcelona. Caps Blancs o Miramar són els noms que hem recollit aquí a Barcelona, però en canvi li diuen altres noms. En municipis tan semblants, tan propers, li diuen noms diferents. També hi ha casos de polisèmia, amb el nom de tapaculs hi ha diverses espècies, amb el nom d'àrnica hi ha diverses espècies, l'àrnica montana, que ja ens diuen no, l'Empordà no la tenim, però l'anem a buscar a l'herbolari o l'anem a collir a Núria, per tant, també la coneixem, però tenim les àrniques locals. Sinonímia i polisèmia, en el cas de totes les espècies de til·la. Casos curiosos lingüísticament, hem trobat un cas de iaisme que hem documentat que és d'una persona que de tota la vida és de Vilaür, és a dir, de tota la vida és d'allà i la seva família en prové, un cas que no tocaria, una curiositat que potser els lingüistes es poden mirar un dia. Hem trobat que en alguns llocs, en el cirerer d'Arbós o Arbós li diuen llipoter, no sé si és un nom que havíeu sentit en algun altre lloc, jo només l'he sentit allà, i sobretot en aquests municipis fronterers, i sobretot en el municipi d'Espolla, on, i com veiem, en el municipi d'Espolla hi ha dos fitotopònims interessants que duen aquest nom de llipoter, però encara hi ha, encara podem entendre què vol dir, perquè si no ens seria un nom estrany, però encara ho podem entendre perquè encara hi ha aquí gent que a la cirera d'Arbós, cirera de pastor, li diu llipota o i a l'arbre llipoter. I després també per aquí queda Cervera i Banyuls, etc., que també tenen topònims on hi ha i surt aquest llipoter. Doncs és interessant també aquest estudi fitonímic des d'aquest punt de vista. L'etnobotànica també té un aspecte important, us ho he dit, de ciència ciutadana. I en un projecte que hem compartit amb la Victòria Reyes García, una col·lega antropòloga social molt important en l'àmbit de l'etnoecologia, una primera figura mundial, doncs amb ella hem tingut un projecte i continuem treballant sobre fer entrar a la gent directament, no anar-los a preguntar, sinó que hi ha que activament la gent de l'Estat espanyol, la web fins ara l'hem fet en castellà perquè és pagat pel Ministeri i en català perquè els investigadors catalans hi hem tingut interès, i gent
diversa, ha anat entrant dades, s'ha demanat que hi anessin entrant dades i després, evidentment, es validen pels científics. És una altra manera de, també de fer etnobotànica, de lligar-la amb la ciència ciutadana. Al final, s'ha de revertir el coneixement. El coneixement s'ha de revertir a la part científica, a la comunitat científica, però també directament a la societat. Tot coneixement són pagats, els que són pagats per investigar, tot coneixement són pagats per revertir-lo al poble, però sobretot aquest que prové del poble, encara molt més. I ho hem de fer a base de llibres. Aquí tenim una enciclopèdia de l'etnobotànica de Cerdanya feta per un col·lega i amic, en Joan Montaner, que va fer, com que és biòleg i farmacèutic, ha fet dues tesis doctorals en etnobotànica sobre la seva comarca de la Cerdanya i ha acabat publicant una verdadera enciclopèdia de l'etnobotànica de la Cerdanya. O bé també fent tallers, cursos, els tallers o cursos de ratafia, per exemple. La ratafia ara està molt de moda. Fixeu-vos, tot això són només joves. Joves que entren en la botànica, que entren en les plantes, que entren a conèixer les plantes i els seus usos, a partir que els atreu un taller de ratafia. Segurament no els atreuen les plantes del taller, els atreu el producte final i el bé que s'ho passaran prenent-lo, però aprenen un pilot de plantes a treballar les plantes i sobretot aprenen allò que les generacions anteriors han dit, que això és el que em sembla important. I ara, ja per acabar, de seguida, vull fer un esment finalment del paper, que ho deia abans a la introducció que hem fet allà baix, em sembla que és important, l'etnobotànica pot ser un dels eixos de recerca, ni de lluny l'únic, només faltaria, però un dels eixos de recerca de l'Institut d'Estudis Catalans. Per què? Primer, perquè té aquest doble component de ciències socials i ciències naturals. Per tant, hi ha una transversalitat entre seccions de l'Institut. Això per un cantó. Per altra banda, perquè és una recerca que alhora també és transdisciplinària entre ciències naturals i catalanística, és a dir, estudi de la llengua catalana. Això també és important. I, per tant, nosaltres pensem que l'Institut pot ser perfectament, i nosaltres, de fet, el nostre grup de recerca ja l'hi considerem, perquè, com ara veurem, ja tenim un petit projecte amb l'Institut i estem compromesos a continuar tirant-lo endavant, ja posem l'Institut com un dels eixos, juntament amb l'Institut Botànic de Barcelona i amb la Universitat de Barcelona, des d'on som els dos coordinadors d'aquest grup de treball en etnobotànica, però pensem que l'Institut, si ho admet, i penso que no hi ha pas d'haver grans problemes, pot fer seva aquesta línia de recerca, perquè és una línia de recerca més relativament fàcil de portar des de l'Institut. Qüestions que ja anem fent, les que estan en verd són les que ja anem fent, però que s'hi ha de fer més, o qüestions que hem començat a pensar que podríem fer. Noves prospeccions, allà on encara no s'hagi prospectat, s'han de fer encara prospeccions a la franja de Ponent, a l'Alguer, queda l'Alguer com una cosa important per estudiar abans que el català no es degradi moltíssim, diguéssim. Encara s'hi pot fer un estudi etnobotànic a l'Alguer, a altres llocs, en alguns llocs per tancar els Pirineus, a la Ribagorça, al Vallespí, tenim llocs pensats que s'hi hauria de treballar. Fer metanàlisis de dades, les estem fent en els Països Catalans, però estem treballant, estem pensant en grups, ara mateix penso turcs i marroquins, a fer un dia un estudi integral de l'etnobotànica mediterrània. Estudis particulars sobre els horts, sobre els mercats, estudis d'etnomicologia, etnozoologia, etnomineralogia, ara estem començant a fer un treball sobre el que en la prospecció etnobotànica ens diu la gent que no és botànic, és a dir, que no és de contingut botànic, ens diuen que utilitzen la serp blanca l'utilitzen per moltes coses la gent, i ens ho diu, encara que li demanem per plantes, també ens diu això, com els llangardaixos, els tantes altres coses, les argiles, no sé què, doncs ara estem recuperant això, que ens sembla que és un subproducte, que no és sub, que és un producte interessant també des d'aquest punt de vista. Etnobotànica històrica, crec que hem de continuar integrant totes aquestes línies, per descomptat que hi hem de tornar. I ara també estem començant a planejar amb uns col·legues del campus de Torribera de la Universitat de Barcelona, que treballen en gastronomia computacional, que no sé pas si us sabria explicar molt bé què vol dir, però vol dir estudiar grans corpus, com ara tot el corpus culinari de la cuina catalana que s'ha recollit en dos gruixuts volums i es continua recollint, també en base etnogràfica, en base antropològica, social, o bé estudiar grans corpus culinaris com estan estudiant també ara el corpus del celler de Can Roca, que és un corpus culinari immens i l'estan estudiant des d'aquest punt de vista. I aleshores els hem proposat, i els ha agradat la idea, d'estudiar la base de dades etnobotànica, totes les dades etnobotàniques que hi hagi dels Països Catalans, les que siguin
de part d'arrel, diguéssim, alimentària, estudiar-les també des d'aquest punt de vista i penso que serà una bona col·laboració. I, finalment, dir-vos, doncs, us he de dir que ja tenim un petit projecte, com diem, en marxa en l'Institut, que contem que podrà anar continuant i que el primer que en veurem, si tot va bé a principis de la primera part de l'any que ve, és l'establiment d'una base de dades d'accés públic sobre l'etnobotànica catalana. Quan fem xerrades semblants a aquesta, més divulgatives potser, molta gent ens ho demana i aquestes dades no les podeu posar a l'abast i fins ara la nostra base de dades és accessible per internet, però només d'entrada pels membres del nostre grup, perquè hi anem treballant, però ara l'estem polint amb l'ajut de l'Institut i serà una base que serà radicada a l'Institut d'Estudis Catalans, és a dir, serà la base a partir d'un grup de recerca o de diversos, és igual, però serà una base de dades de l'Institut d'Estudis Catalans. I, evidentment, també hi ha el compromís d'anar-la, un cop la comencem a implementar, anar-la millorant, anar-la posant al dia, etcètera, etcètera, anar prospectant territoris que no estan estudiats, anar analitzant resultats, és a dir, fent tots aquests treballs que us he dit a partir d'això i a partir de considerar l'Institut com una peça més del nostre grup de recerca. I de moment aquí hi ha algunes de les dades que tenim sobre aquests informants que us he dit, sobre aquests tàxons que us he dit. Fixeu-vos quants noms populars entre noms i variants s'han recollit. Són bastants, s'hauran de depurar, però continuen sent bastants. I quants reports, reports vol dir cada vegada que una persona diu que una planta A serveix per una cosa B, això és un report, encara que siguin dos informants que diguin el mateix, són dos reports, però mireu que hi ha una quantitat de reports importants i això ho anirem traient d'una manera important en aquesta primera tongada i després anirem millorant aquesta base de dades i penso que serà una cosa que donarà visibilitat a l'etnobotànica per un cantó i la donarà a l'Institut també per l'altre, perquè és una cosa que pensem que poc o molt serà consultada i servirà. I acabo agraint sobretot als nostres informants i a l'Institut la confiança que ens ha donat d'això, de pensar que aquest projecte pot ser bo per la ciència catalana, per la ciència en general i per l'Institut també, i també, evidentment, els projectes que ens han permès anar subvencionant, anar tenint subvenció, anar podent fer el treball. I aquí us deixo l'adreça del nostre grup de recerca amb aquests tres pilars, la Universitat, l'Institut Botànic i la Secció de Ciències Biològiques i l'Institut d'Estudis Catalans. I, novament, gràcies per l'assistència, perdoneu la molèstia i gràcies per la paciència. Aplausos.